ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un meraviglio. Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bello in questo fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. In questo fiore del partigiano morto per la libertà. Dir que intervindrem la Lucía Martín, diputada al Congrés per En Comú Podem, ahí luchando a pie de cañón. La Lucía és experta en temes d'habitatge, energia, diversitat sexual, és enginyera química, membre del grup impulsor de la plataforma Afectats per la Hipoteca i el que diem, ara mateix és diputada. I jo, Julià Tudó, membre d'aquí de Barcelona en Comú, Clot Candelarta. Bueno, bé, primer de tot, volem fer una apel·lació als membres del govern empresonats. També volem fer una apel·lació a Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, demanem des d'en Comú, des d'aquí, el seu alliberament ja. Volem lluitar amb ells políticament a la campanya i que sigui una campanya verdaderament justa, que ara això no ho està sent. Bé, ara sí comencem amb la ponència. Volem remarcar que al final hi haurà torn obert de paraules, per si teniu dubtes, si voleu preguntar coses, obrir debats curts i això. Després podeu participar com vulgueu. Bé, doncs començarem parlant del concepte de sobirania contraposat amb les sobiranies, no? Un concepte que els comuns volem remarcar, perquè potser se'ns ha inculcat una mica que la sobirania és una única, la sobirania nacional. El fet que Catalunya voti en referèndum al seu futur. Clar que estem d'acord i lluitarem per això com qui més. Ara, la sobirania no és una, hi ha moltes sobiranies i potser això a vegades no es té prou en compte, no? Realment depenem ara mateix les èlits, els oligopolis són les que estan dominant la política i això realment no és sobirania. Parlarem de sobirania energètica, sobirania habitacional i sobirania sobre els cossos, que també és un altre aspecte de sobiranies que la Lucía controla bastant i que tractarem. Bé, pel que fa al moment de sobiranies, nosaltres plantegem un model de radicalitat democràtica, no? Un exemple són ara aquí a l'Ajuntament de Barcelona, hem impulsat les multiconsultes. Cada any es consultarà als veïns i veïnes per barris i districtes mesures que afecten a la seva vida quotidiana. I això és un projecte molt innovador que realment denota una manera de fer diferent, no? Bé, doncs aprofitant que hem tret el famós tema del procés, aprofitarem que tenim aquí la Lucía perquè ens expliqui una mica la seva visió des del Congrés, com es veu des de l'altra banda, no? Una visió externa i com ho veuen des d'allà, no? Vale. Bueno, moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que anava a dir que aquest format és molt agradable, però resulta que hi ha com 50 persones aquí plantades i llavors és una mica pensar que era com... Però sí, és més agradable que fotre una xapa en un míting, no? Llavors, jo havia pensat aquesta primera part per parlar del procés, de la qüestió de l'encaix de Catalunya amb l'Estat i tal, fer una mica compartint algunes sensacions, algunes preguntes, alguns dubtes, algunes qüestions que han sorgit també des d'una perspectiva una mica més de fora, no? Allò que diuen anem a treure el periscopi i mirar-nos-ho tot una mica més de lluny, llavors parlant amb gent d'allà al Congreso, també gent de Madrid, gent que... De fet, si estigués aquí seria molt propera al projecte i de fet que ho és, propera però des d'allà. I volia fer-ho, no sé, remarcant algunes coses. Per exemple, no sé si vau veure el dia 28 d'octubre, just després que aquí es proclamés la DUI, que per cert la DUI es va proclamar amb una proposició no de llei, no sé si sabeu, amb l'equivalent al que seria una proposició no de llei. Es va fer amb una proposta de resolució que al Congreso això són PNLs. Que sapigueu que si les PNLs tinguessin algun tipus de valor legislatiu, avui ja tindríem una limitació de preus dels lloguers perquè hem aprovat PNLs al Congreso que diguem que
que porten aquestes mesures. Això a part. Llavors, poc després, no, hi va haver un programa a la tele, a la televisió, on hi va anar l'Alfred Bosch, hi va anar la Míriam Nogueras, no? I va anar una companya de Podemos, que és una companya supermaca, que és la Ione, i ens deia, diu, días después ens deia, nosotros estábamos en ese programa, ¿no? Escuchando a Alfred Bosch decir algo, li preguntaven pel reconeixement internacional i ell deia, Catalunya s'ha reconegut a si mateixa i amb això ja n'hi ha prou. O la Míriam Nogueras deia coses com, li preguntaven si es presentaven a les eleccions o no, perquè llavors encara semblava que feien veure que tenien dubtes, i ella deia alguna cosa així com que l'important era que havien proclamat la república i que les eleccions autonòmiques no tenien cap importància, no? I llavors la Ione deia, estábamos allí, estaba yo allí, y detrás tenía gente que lo sabía, que venía de Móstoles, ¿no? Gente, pues, gente corriente, y la gente no daba crédito, no entendía nada, no, o sea, no nos podemos creer cómo puede ser que este discurso haya calado en Cataluña, ¿no? No entendemos qué ha pasado, y deia, es que compañeras catalanas, diu, nos tenéis que explicar qué ha pasado estos años, ¿no? I jo crec que li hem de donar voltes al que ha passat, perquè hi ha molta gent, no només de fora de Catalunya, però jo ho penso, no? Fora de Catalunya, gent propera, gent progressista, gent que no és sospitosa en cap moment de ser ni fatxa, ni centralista, ni res d'això, que no entén què ha passat, i jo crec que això també està passant a molta gent d'aquí, no? A molta gent d'aquí que després és quan l'Arrimades apareix amb un discurs que sembla d'aparent sentit comú, no? I aquesta gent, doncs, moltíssima gent que se sent, diguem, emocionalment desconnectada del que ha passat aquí, doncs està... En canvi, connecta amb altres discursos que sí que poden venir de Ciutadans, per exemple. Llavors, jo sí penso que el procés això ha generat, diguem, un allunyament emocional de molta gent, moltíssima gent que s'ha sentit, diguem, ignorada, expulsada d'un discurs precisament per no adherir-te a unes tesis que era com o a nosaltres o a ells. En cap moment s'ha potenciat el discurs de radicalitat democràtica, en cap moment s'ha buscat generar aliats, sobretot si realment el que hi havia interès era en aconseguir, diguem, una cosa tan important com enfrontar-se a l'Estat i aconseguir un procés d'independència, tot això ho has de fer amb aliats, ho has de fer, però no només amb aliats, no només amb els teus. S'ha menyspreat a aquella gent que no eren els que consideraven els seus i s'ha menyspreat a la gent que presentàvem matisos, a la gent que apel·làvem a les majories del 80%, tot això s'ha menyspreat. I llavors, hi ha hagut tot un discurs que jo crec que és molt pervers i que no només l'ha fet servir, diguem, la dreta rància o sigui, jo he sentit gent d'aquí, gent sospitosa de ser del PDeCAT, dir que a Catalunya teníem una dreta, diguem, com dir-ho, més decent que la dreta espanyola, que teníem tota una sèrie de qualitats que la resta de l'Estat no existia i que per això, diguem, ja havien d'estar a tope amb el procés. Clar, això genera que moltíssima gent que no està a prop, i que està a prop, doncs li genera un rebuig, com, hòstia, resulta que Catalunya és la panacea de la democràcia. L'estat espanyol som, o la gent que vivien fora de Catalunya, som retrògrads, som la caspa, som una gent enredarida, som una gent que no respecta la democràcia, que no respecta... Clar, tot això, durant tots aquests anys, ha sigut un caldo de cultiu perquè ara moltíssima gent vegi el que ha passat aquí, doncs, què tenim? Tenim un 155 i molta gent que és això, que no és gent sospitosa de ser propera a les tesis del PP, doncs resulta que potser no li sembla tan malament. Clar, jo el que dic és, ens hauríem de fer la pregunta de què està passant o què ha passat tot aquest temps. No perquè pensem que el PP no sigui tan dolent, no, tenim molt clar què és el PP, és que els veiem cada dia, són l'autoritarisme, són... Clar, això s'està gravant, llavors segons quina cosa digui pot ser un pollaco, però sabem el que són, Sabem el que són. El problema és que hi ha moltíssima gent no sospitosa d'alinear-se amb el PP que ha generat un sentiment d'incomprensió, de rebuig a moltíssimes coses que passaven aquí, precisament pel discurs oficialista que s'ha fet des d'aquí, el tenim pressa, el marxem, Espanya és irreformable. És que jo estic tipa d'escoltar el Rufián, que el tinc darrere meu, de dir unes invectives i tenir un to i una cosa que és que a mi em genera rebuig, com no li ha de generar rebuig a gent que no és propera a les seves tesis o que no es mira amb simpatia el que està passant aquí o que simplement està més lluny o que rep 50.000 inputs informatius que no tenen res a veure amb la realitat, perquè també hem de pensar això. Vull
Vull dir que aquí hem tingut uns mitjans públics que han fet el paper que han fet, però hem de pensar que a la resta de l'Estat hi ha unes televisions que és que si les poseu flipeu. Jo no sé si les mireu, però posa't a mirar la primera, posa't a mirar el canal 24 hores, posa't a mirar Espejo Público i al·lucines, no? Al·lucines. Doncs suma-li això, suma-li a tots aquests discursos que han menyspreat no sé, qualsevol altre tipus de procés de canvi que s'estaven obrint en moltíssims llocs de l'Estat, doncs llavors tenim el que tenim. Jo crec que això li hem de donar a una volta i donar-li una volta en el sentit de... Perquè clar, això tu després vols parlar, no has deixat de parlar tota l'estona d'un referèndum pactat i per aconseguir això és imprescindible tenir aliances a la resta de l'Estat. I jo penso que el discurs del procés s'ha carregat, o sigui, fa molt difícil, i això ho veiem a les enquestes, i això t'ho diu gent de Podemos de l'Estat, diu, és que estamos sufriendo para defender el tema del referéndum pactado, però precisament perquè aquí, o sigui, el discurs que s'ha generat aquí dificulta qualsevol tipus d'aliança, de simpatia, d'intentar seduir amb una proposta que faci partícip, que inclogui, tot aquest concepte de la fraternitat no és algo abstracte, és algo que genera cada dia, és algo que tu parles amb la gent, que t'hi acostes o bé t'allunyes, i que tot aquest discurs tan xunguíssim que s'ha tingut des d'aquí, des de les principals, no només des del govern, sinó des de les principals organitzacions, jo crec que d'això també n'hem de parlar, organitzacions que se suposava que eren organitzacions d'impuls ciutadà, que han acabat fent seguidisme del govern, que han acabat incorporant-se, doncs tot aquest discurs ha perjudicat moltíssim el fet de poder defensar una proposta que és revolucionària per molta gent, que és fer un referèndum sobre la independència, que fins ara havia guanyat moltíssima simpatia, que havia sigut capaç de seduir gent de Zamora, d'Andalusia. Tot això serà una feina que haurem de recuperar i fer i que ens costarà més en el moment en el que estem, jo penso, perquè hi ha molta gent que està emprenyada amb tot això que ha passat aquí i que també ha vist... Li ha costat d'entendre el nostre posicionament precisament perquè nosaltres apostàvem per la radicalitat democràtica, però hem tingut unes instàncies, un govern, tota una maquinària político-mediàtica que el que ha volgut fer és matxacar, o sigui, fer una línia al terra i dir aviam qui està amb nosaltres, aquí no està amb nosaltres, i menjar-se el discurs aquest de la radicalitat democràtica, donar-li la volta i fer-lo passar com és que ser radical democràticament vol dir estar a favor de la independència. Llavors, han volgut jugar aquesta confusió, l'han fet servir quan han volgut, quan no ens han matxacat per no estar a prop seu, i tot això ha generat un discurs que jo crec que costarà de recuperar. I també volia parlar, o sigui, això és una reflexió que deixo perquè això ens ho trobem al Congrés, ens ho trobem a fora de l'Estat i jo crec que també ens ho trobem aquí amb molta gent d'altres barris, o vull dir, potser no tan propera al projecte que li passa, això, que té dubtes, que no entén, que està molt emprenyada amb tot el que ha passat. I tot això sense oblidar tota la gent que en realitat ha viscut tot el procés aquí a Catalunya com una oportunitat, com una cosa que era molt il·lusionant, com una cosa que havia de passar ja. O sigui, hi ha tota aquesta altra part de gent que se sent desil·lusionada o que se sent confosa o que realment pensava que això, que en 4 dies s'aconseguiria la independència i que ara es veu que no. Vull dir, també hem de començar a demanar responsabilitats a tota aquesta gent que ha estat dirigint aquesta qüestió i que avui en dia encara no tenim cap tipus d'explicació clara de què ha passat. Realment, vull dir, la sensació és d'engany bastant heavy. Llavors, un altre tema que aquest és la sensació per sota de la gent, més enllà de dirigents i de partits, la sensació de molta gent que està fora d'això i que ha generat moltes antipaties a qualsevol cosa relacionada amb aquest tema. Llavors, un altre tema que jo crec que és interessant parlar del procés és com durant molt de temps s'havia dit que, no tothom, però molta gent havia dit que el procés podria ser una ruptura amb el règim del 78, que era una oportunitat. Clar, nosaltres des del Congrés precisament el que estem veient, i ho vam veure, o sigui, va haver una seqüència uns dies que va ser una recomposició brutal d'aquest règim, i ho hem vist com el PSOE s'ha alineat amb el PP i Ciutadans d'una manera claríssima. I jo sí que volia explicar els dies... Vols dir alguna cosa? No, com que només tingui el micro, dic, no sé si...
al Congreso, just el dia després de que hi hagués, diguem, la declaració de la DUI, que després es va suspendre els seus efectes, no? I abans just de que comencessin les cartes, i ara jo t'escric, i ara tu em contestes, i ara el requeriment, sabeu? Rajoy, Puigdemont, tot allò. Doncs al Congreso vam tenir, o sigui, no sé si ho va fer un dilluns al Puigdemont, i nosaltres teníem sessió al Congrés el dimarts, sí? Llavors, el dimarts va ser un ple bastant d'insults, perquè era bastant absurd, no parlàvem de cap tema relacionat amb això, i era com estar fent allà un teatre raro, però el dia següent hi havia sessió de control al govern, i és com un matí de preguntes, no? Això també estaria guai parlar-ne, perquè el Congreso és tot una mica un circ, no? El dia de sessió de control al govern, doncs bàsicament és anar a fer-te zasques amb el govern que tens allà al davant, no? Llavors, el més xulo és fotre't zasques amb la Soraya, no? Llavors, quan et vol contestar la Soraya és que tindràs allà un minut, no, en realitat són 2 minuts ella i 2 minuts tu. Llavors, tu li preguntes, ella et respon, tu gastes els teus 2 minuts i mig i ella acaba fulminant-te amb els seus 2 minuts que li queden, no? Llavors, es tracta de fer un vídeo, una notícia. O sigui, diguem que aquests formats no fomenten ni el diàleg sincer, ni les propostes tranquil·les, bàsicament és un circ per anar a fotre's hòsties, que està bé, però de vegades és tan... O sigui, està bé un moment, alguna vegada, però ja... O sigui, clar, és que fomenta encabronar-te, no? Perquè és com només vas allà a fotre-li un moc, llavors l'altre et torna un moc i així, no? És aviam qui se la fot millor. Però bueno, això és el que hi ha. Llavors, aquell dia el PSOE... després de l'1 d'octubre, quan el rei va fer el missatge, en realitat el missatge del rei va ser un missatge bàsicament al PSOE, per dir-li, ojo, no vagis amb tonteries, vull dir, nosotros estamos aquí i tu, que havia tingut, deia que no estaven d'acord amb el 155, bueno, el missatge del rei els hi va deixar clar. Llavors, aquell primer ple, després de tot el que havia passat, hi va haver una sessió de control al govern i totes les preguntes que fins aquell dia el PSC tenia en el guió van desaparèixer aquell matí. Eren preguntes dels diputats del PSC a la Soraya, evidentment per posar-la contra les cordes i per preguntar-li què estaven fent, per posar-li pressió. De cop, totes aquelles preguntes desapareixen de l'ordre del dia. I la persona que li pregunta a la Soraya és l'Ariadna Lastra. L'Ariadna Lastra és la nova portaveu de l'executiva del PSOE. Vaja, xapos, estic fotent. Però bueno, són aquestes interioritats que, no sé, potser us fan gràcia. És la nova portaveu que fins aleshores no havia intervingut, no? Sempre parlava la Margarita Robles. I aquell dia parla l'Ariadna Lastra i li dirigeix la pregunta a la Soraya. I la pregunta és un massatge total, no? I tots ens quedem com, hòstia, aquí estan canviant les coses. Què fa aquesta dona preguntant a la Soraya? La Soraya li respon amb guant de seda, no? Tenemos que... Bueno, ella pregunta i critica Junts pel Sí obertament, no diu res del PP, no diu res de les càrregues. El PSOE fins aleshores havia dit que presentaria una reprovació a la Soraya per la seva mala gestió de l'1 d'octubre i per reprovar-la per tota la violència policial que hi va haver. No es comenta res d'això. La Soraya li contesta amb guant de seda i quan nosaltres li preguntem, quan ens toca el torn de preguntes i la Irene li pregunta a la Soraya llavors el que respon és, o sigui, respon a saco, respon atacant a Podemos, dient, vosotros habéis posicionado con Puigdemont, y no solo eso, sino que además estáis en medio de todos los problemas, porque vosotros vivís de los problemas, o sigui, obre tota una nova línia d'atac que fins aleshores no havia tingut, i no sé si ja aleshores comença a esmentar l'ADA. Les respostes de la Soraya en les sessions de control són interessants perquè moltes vegades marca la línia discursiva del seu partit i planteja nous arguments, uns nous argumentaris, els diu ella moltes vegades. O sigui, ella planteja que nosaltres estem en l'independentisme, clarament, i que som generadors de problemes i que estem al mig de tots els problemes. Podemos, o sigui, esa gente, molta gent ha dit que és com amb totes les distàncies, una basquització del problema català, igual que quan hi havia el terrorisme al País Basc, doncs tot era com tot el que no sea el respecte a la llibertat, la condena... Llavors tots els matisos quedaven morts, amb moltes distàncies, ella comença a assenyalar-nos a nosaltres com sou els nostres enemics també, perquè esteu amb els altres, molt clarament. Totes les setmanes que han vingut després, no hi ha hagut setmana que la Soraya no esmenti a l'Ada Colau 2 o 3 vegades en les seves intervencions. Vull dir que tenen molt clar el que volen fer, tenen molt clar com aprofitar tot això que ha passat aquí. No només perquè no es parla de la seva corrupció, no només perquè no es parla de les seves polítiques xungues, sinó que també estan pensant en les municipals del 2019 i estan pensant en assenyalar qui són el seu enemic i com aprofitar tot el que ha passat per carregar-se... O sigui, per ells l'Ajuntament de Barcelona és un problema.
per ells, no només pel PDeCAT, estic parlant del PP i estic parlant de la Soraya, o sigui, encara que ens sembli impossible, el que passa en aquesta ciutat i l'oportunitat de canvi que s'obre aquí representa un desafiament a nivell estatal. I ells ho tenen claríssim, i cada intervenció que fan és un atac, o sigui, només heu de veure... O sigui, no parla... No esmenta ni el Pablo Iglesias ara, no perquè no sigui perillós per ell, sinó perquè el seu flanc d'atac és l'ADA, són els comuns, és vincular-nos amb tot el que ha passat aquí, amb tot el que, no tot el que ha passat, perquè han passat moltíssimes coses, amb bàsicament el que ha fet el govern, sobretot en aquests últims temps, amb tot el relacionat amb la unilateralitat. Llavors, aquell matí, el que es va escenificar, no només amb les preguntes i el guant de seda amb el PSOE i les hòsties a nosaltres, aquell matí surt el Pedro Sánchez i anuncia que en 6 mesos hi haurà una reforma constitucional. Aquest era l'intercanvi. El PSOE el que va fer va dir jo estic amb tu al 155, però tu a mi em dones alguna cosa, perquè, o sigui, jo fins ara somos la izquierda, vamos a reprobar les cargues, o sigui, portaven tot un discurs criticant el PSOE, el PP, i llavors ara que es veuen obligats o no, o sigui, jo evidentment no penso que estiguin obligats, podien haver fet 1000 altres coses, però en les seves lògiques entenc que el discurs de rei els marca i el que passa és que el PP els hi diu tu estàs amb mi i el PSOE els diu doneu-me alguna cosa a canvi. El que els hi van donar a canvi va ser tot el tema de la reforma constitucional. No sé si ho heu vist a les notícies que hi ha una comissió al Congrés que no és de reforma constitucional, és una comissió que es diu Modelo del Estudio Autonómico. No, clar, la comissió, ells surten com dient el que cal és una reforma de la Constitució i esperant aquesta comissió que nosaltres fa molt de temps que proposem. O sigui, 1000 giragonses per no parlar de referèndum, el PSOE el que diu fa temps és una reforma constitucional, que després, en privat, et diuen això serà impossible, passarà d'aquí 1000 anys, però bueno, nosaltres amb aquest discurs i aquestes comissions que sabem que no porten enlloc, no ens anem fent, no? I això és haremos un referéndum no para acordar y no para dividir. Tot aquest discurs el basen en que hi ha aquesta comissió. Aquesta comissió no és de reforma constitucional, és una comissió d'estudi del model autonòmic i, evidentment, és una comissió que neix morta perquè, no només perquè hi hem dit nosaltres que amb tota aquesta situació d'excepcionalitat que tenim, amb el 155, l'autogovern intervingut, els càrrecs electes de la pressió, no hi anirem, sinó que no hi és el PDeCAT, no hi és Esquerra Republicana i no hi és el PNB. O sigui, el PNB, que no és sospitós de ser un partit revolucionari, no hi és. I, de fet, tota aquesta problemàtica del que ha succeït aquí a Catalunya els ha complicat molt la vida al PP perquè els seus principals socis per aprovar els pressupostos són Ciutadans, però també són el PNB. I el PNB els ha dit que amb aquest panorama, de moment, nanai. Llavors, que sapiguem que aquesta comissió d'estudi del model autonòmic, ells diran que és reforma constitucional, però no ho és, està presidida per José Enrique Serrano. No sé si sabeu qui és aquest senyor, és un senyor molt gris, que ha entrat de diputat a substituir l'Eduardo Medina quan ho va deixar, que havia estat cap de gabinet del ZP, és un home, diguem, gris, però a més és com d'aquells que porta tota la seva vida al PSOE, sí? Doncs aquest és el senyor que presidirà la comissió i a més va ser el principal negociador del PSOE per l'aplicació del 155. O sigui, clar, que el PSOE ens digui que la gran solució és una reforma que no s'està discutint en una comissió, que a més està presidida pel senyor que ha negociat i aplicat el 155, bueno, aplicat no, però que ha sigut el principal negociador amb el PP per al 155, vull dir, sí, ha sigut ell, ens hem de fer, diguem, ens ha de donar una idea de què és el que estan fent. És simplement un intercanvi de cromos, és com dir, mira, jo estic pringant molt per apoyar-te amb el 155, m'has de donar alguna cosa a canvi. I aquell matí, al Congreso, va quedar claríssim. Ja es veien els tons, dius, què està passant aquí? I a mig matí, a les notícies, va sortir l'anunci de la comissió. Això és el que ha passat. I l'últim que volia dir, bueno, és dir així com idees, perquè després potser sorgeixen preguntes, Bueno, això, que tot això que ha succeït aquí en aquests últims temps, el procés, la unilateralitat, la DUI, no només ha suposat un rearme del règim del 78, que l'estem veient, jo us he explicat ara una petita seqüència, però l'estem veient cada dia, que jo crec que el PSOE no era conscient, o bueno, no sé si estava, perquè el PSOE tenia l'esperança que això seria de poder aparèixer com els grans mediadors, no? Nosaltres venim aquí, el 155 són una convocatòria d'eleccions i ja està, però després hem vist empresonament de càrrecs electes, després hem vist com el PP ha amenaçat altres comunitats autònomes amb aplicar el 155, hem vist com la intervenció de Montoro dels comptes de l'Ajuntament de Madrid, o sigui, tot és una operació que permet recentralitzar, fer polítiques que amenacin a qualsevol tipus de procés de canvi. Tot això que el PP ha fet en l'Ajuntament de Madrid
Madrid, no es pot deslligar del context del 155. Al PP li és molt més fàcil, en un context d'excepcionalitat, on apareix com, diguem, el salvador de la democràcia, el 155 permet restablir la democràcia, tornar a fer eleccions, i de pas, en tot això, si hi ha alguna comunitat autònoma que fa el tonto, l'amenaço. I de pas, en aquest context així, doncs jo intervinc als comptes de la ciutat de Madrid, que és una ciutat que té superàvit, que té diners per fer polítiques públiques, i jo, enmig de tot aquest context, jo, PP, doncs tinc més facilitat per intervenir això. Què vull dir? Que tot això que ha succeït aquí i que el PP ha aprofitat per aplicar el 155 i recuperar tot aquest discurs és una amenaça a tots aquells processos de canvi que no només aquí s'estaven donant, sinó que a la resta de l'Estat s'estaven donant. Hi ha ajuntaments que pateixen aquestes conseqüències i gent en les seves localitats que tenen a sobre, o sigui, que els costarà molt revertir aquest discurs. Que penso en el procés també com un generador de dificultats pels processos de canvi que s'havien obert fins ara, no només a Catalunya, sinó també a la resta de l'Estat. I l'últim que vull dir, que això, potser ja veieu, són com pensaments així una mica sueltos i res d'argumentari, ni xapa, ni res d'això, però que pensem entre nosaltres. El que volia dir era com el procés ha estat... O sigui, com hi havia realment una potència ciutadana en tot el moviment pel dret a decidir, no? Hi havia moltíssima gent disposada a fer milers de coses, a apostar per un procés que podia haver estat això, que tindria moltíssima potència en el sentit de radicalitat democràtica, no? Si realment la majoria, com és el que passa aquí a Catalunya, si la majoria de la gent de Catalunya vol repensar-se i decidir sobre quina ha de ser la seva relació amb la resta de l'Estat, ostres, això és imparable, no? Però com tot això que tenia una potència brutal en termes de moviment ciutadà ha estat, jo crec que ha desaparegut, no? En el moment que les principals organitzacions ciutadanes queden totalment absorbides, institucionalitzades, fan seguidisme de tot allò que diu el govern, de fet, es perd qualsevol tipus de potència, de capacitat d'incidir, de capacitat d'aglutinar més enllà dels convençuts, no? O sigui, per mi és una pena, jo que vinc de moviments socials i de veure com realment gent que no té res, que no té cap tipus gent que s'aplega i comparteix objectius però que no té cap tipus de capacitat d'influència, pot canviar coses de manera molt radical, veure com tota aquesta potència que hi havia de moviment ciutadà i de possibilitat de canvi ha estat cooptada per les institucions i ha acabat fent seguidisme d'un govern, alineant-se amb les seves polítiques, justificant polítiques antisocials, d'austeritat. A mi em fa molta pena i crec que mereix una reflexió de tota aquella gent que ha participat o que ha sentit que participava en un moviment ciutadà ampli i amb capacitat rupturista, per mi és totalment retrògrad en aquest sentit. És una pena i jo crec que hem de tenir molt present el que ha passat amb l'ANC especialment i amb Òmnium, però amb l'ANC no. O sigui que el seu paper ha sigut, jo crec que en certa manera és això, molt desempoderador i molt de restar potència a moviments ciutadans. Crec que ha fet, no sé, potser no s'ha fet aquesta anàlisi des de molts llocs, però jo penso que ho hem de pensar. Sí, realment jo crec que el que està passant una mica ara és una situació inèdita i de pols, no? Hi ha dos pols claríssims. Aquí a Catalunya es veuen cada dia, no? Tenim el bloc que es fa dir constitucionalista, no? Què proposa? Res. A la seva teoria és no hi ha cap problema, s'està dividint els catalans i volen trencar amb Espanya. Per tant, no fem res. És una mica això, l'immobilisme aquest i al revés, reprimir, reaccionarisme, no? I per l'altra banda, què proposen? Porten 5 anys proposant coses que no es poden produir. I realment és increïble veure com any rere any, mes rere mes, campanya rere campanya, van prometent, van dient ara sí que sí, ara aquesta és la pròxima, aquest any va de debò. No, realment no es pot, hem de tornar al que dius, a la majoria del 80% que està a favor del dret a decidir. Que aquí és un 80% i l'altre dia, molt interessant, això no es diu gaire per aquí, però em va sorprendre bastant, vaig veure una enquesta del Mundo que deia que el 57% dels espanyols estarien disposats a acceptar un referèndum legal i acordat.
realment no és l'opció més lògica tornar al que ens uneix a tots i a totes, que és el referèndum? Votem, perquè l'1 d'octubre, per aquí diuen molts, que va ser un referèndum vinculant i legítim. Clar que va ser una mostra de mobilització espectacular i de fet jo la vaig defensar des de l'escola del meu barri i vaig dormir allà, perquè realment era un moviment molt potent, no? Però això se li pot dir referèndum legítim? No hi havia campanya pel sí? No hi havia empoderats pel no? Jo sé que es van comptar paperetes a cases particulars, ho sé de primera mà. Clar, això com vols declarar la independència amb un referèndum així? Realment això és legítim? Doncs no, jo crec que el que hem de tornar és a la majoria del 80%, la majoria del referèndum i fer pedagogia a Espanya. El que dius, el rufián és molt divertit, fa gràcia, a ell no diverteix. No, sí que et treu una impressora al Congrés, et porta no sé quantos. Clar, si a molta gent d'aquí a Catalunya ja li sobta aquest discurs i l'allunya, el que deies, com no allunyarà gent d'Espanya? Si algú veu una persona així, com pot entendre-la si molts d'aquí no l'entenem? El que cal és fer pedagogia, explicar què està passant aquí, no dir marxem. És que això jo m'ho imagino a vegades com una illa, no? El que es diu que Espanya és irreformable. L'Ada Colau l'altre dia deia a l'Assemblea que això és reaccionari d'això, que Espanya és irreformable. Què hem de fer llavors? Som un barco i Espanya és una illa, nosaltres marxem i deixem que es matin entre ells. És això el que volem, en plan nosaltres no som com vosaltres, us deixem. Hi ha molta gent que desitja el canvi a Espanya també, i gent que està fins als nassos d'això. Però el que cal és canviar-ho, fem pedagogia, no? Una mica pedagogia, jo crec que és la paraula, explicar què volem fer. Doncs ja per tancar el tema del procés, que ens acaba sempre monopolitzant, volíem dir això, i ara podríem passar al que és el tema de la sobirania energètica i habitacional. Temes molt importants, interrelacionats, no? Actualment l'energia a Espanya és majoritàriament provinent de processos productius totalment insostenibles i s'ha vist que l'energia està mercantilitzada totalment. Només cal veure els beneficis de les grans companyies elèctriques privatitzades fa uns anys, per als que avui van de socialistes, que socialistes no s'ho creuen ni ells, vamos. I doncs Lucía ens pot explicar una mica el tema també des del Congrés i la seva visió. Tu has fet, jo he vist algun vídeo potent, recriminant una mica les polítiques en matèria d'habitatge i energia del Partit Popular, no? Com ho veus? També es pot parlar de l'emergència habitacional que es viu, segueixen havent desnonaments, tot i que aquí no se'n parla. Fa uns anys era un moviment molt potent, la PA, no? Ara està com que no està, podríem dir, perquè s'ha absorbit. I la pobresa energètica, que va interrelacionada, no? Hi ha gent que no pot pagar el rebut de la llum, el rebut del gas, i d'això tampoc se'n parla. Però són moltes famílies que inclús s'avergonyeixen d'això. I jo crec que és un tema que s'ha de parlar i és molt important, no? Vale. Només un apunt sobre el que estaves dient abans, que jo no crec... A veure, ara potser el que dic és una bogeria, eh? Bueno, una bogeria, s'ha d'entendre. O sigui, jo crec, més enllà... Jo no crec que la unilateralitat en si, per definició, sigui el gran problema. El problema és que aquesta idea no ha convençut a la gent, no ha estat capaç de seduir a una majoria. Si tu vols fer alguna cosa i tens tot el teu país al darrere, jo no crec que hi hagi aquest pari. Si tenim tota Catalunya darrere el referèndum acordat i aconseguim que la gent de Badajoz, que la gent d'Andalucía, que la gent de Sevilla, que la gent de Cáceres, que la gent de Galícia, que la gent d'Euskadi el defensin, jo crec que això és imparable. Jo crec que això és imparable. El que passa és que has de treballar per una estratègia seductora, per una estratègia que tendeixi ponts, per una estratègia que d'alguna manera el que tu vols pel teu país, o si tu vols un referèndum, ha de revertir en millores democràtiques per la resta de la gent. No pots aconseguir una cosa tan brutal si no tens aliats a fora. Jo crec que el que ha fet malament el procés, més enllà que jo discrepi amb el tema de... O sigui, jo no sóc independentista i no em sento gens a prop d'aquestes tesis perquè un país independent pot ser més retrògrad que un país que no ho és, no? Però el que jo crec que ha fet molt malament i que ens ha fet molt de mal, ja no dic per dalt en temes de partit, sinó per sota, és generar un discurs, això totalment com de superioritat, de que aquí som el millor, la resta de l'estat són tots mig uns paletos i això és una lluita contra el bé i el mal, que és això que està fent el Junqueras últimament, que sembla que estigui fent unes homilies que dius, en sèrio, no cal,
O sigui, que l'estratègia ha sigut pèssima, pèssima, perquè no ha funcionat, però que a més ha generat divisió, antipatia, rebuig, desconnexió, molta gent que està tipa i que no entén res del que ha passat i jo crec que això és lo dolent. Unilateralitat, o sigui, que se mantengui, no? Vull dir que el que... Res, només això. Llavors, vale, recuperació d'altres sobiranies, clar. Eso también existe. Vale, doncs jo penso que precisament el que ha fet el procés a Catalunya és que durant tot aquest temps no s'hagi parlat de moltíssimes coses que es podien haver fet. En termes de recuperació de sobiranies, no sé amb qui l'altre dia ho parlàvem, no hi ha... O sigui, crec que és incomparable, per exemple, un procés de municipalització de l'aigua com el que està passant a Terrassa, que s'ha dut a terme gràcies a que hi ha hagut moviments socials que empenyen per això, tota una ciutadania de la ciutat volcada, i que llavors això és el que mou els partits de les institucions a poder fer coses, és molt més trencador, molt més recuperador de sobiranies, molt més revolucionari que tot el que s'ha fet en termes de DUI i des del govern fins ara. Per mi no té color. Llavors, en termes d'habitatge, energia, pobresa energètica, al Congreso sí que estem... Bueno, sí que estem fent forces coses, no? En termes d'energia, per exemple, el que avui passa és que tenim un 70-80% de dependència energètica de combustibles fòssils que importem, gas i petroli, però que a més el que ens passa aquí és que tenim un oligopoli energètic que són 5 empreses que controlen absolutament totes les franges del mercat, ja sigui la producció, la distribució i la comercialització. No només controlen tot això, sinó que a més el mercat elèctric és superopac, és molt complicat d'entendre. No només això, sinó que a més tenim el fenomen de les portes giratòries, que significa que hi ha efectivament una connivència entre aquestes empreses i els governs que després fan les normatives que afavoreixen aquestes empreses. Llavors, si volem parlar de recuperació de sobirania en termes energètics, hauríem de parlar d'entrada de garantir que l'accés a l'energia fos un dret bàsic per tothom i que estigués desvinculat de la capacitat adquisitiva de les persones. Hauríem d'acabar amb la dependència d'aquests combustibles fòssils i fer una transició cap a energies renovables, però no només això, perquè si ens quedem aquí podem estar fomentant el que s'anomena el capitalisme verd. Podem tenir tot basat en energies renovables, però les mateixes portes giratòries, els mateixos abusos per part de les empreses. Per tant, el que s'ha de fer també és democratitzar el sistema energètic. Això vol dir que hi hagi més transparència, que hi hagi més operadors, que hi hagi cooperatives, que puguin funcionar cooperatives, que hi hagi operadors energètics públics, que hi hagi un sistema més distribuït, que la gent pugui tenir autoconsum. Tot això és el que no vol el Partit Popular de cap manera, perquè aposta per un sistema, això, en mans de poca gent, molt opac, tot el contrari del que hauria de ser. Llavors, hem intentat diverses iniciatives de recuperació de sobirania en termes energètics, però ens trobem sempre amb el problema dels vetos del govern. No sé si val la pena, jo crec que val la pena que això ho expliqui, i ho hem intentat com ho hem intentat. Doncs hem presentat una proposició de llei, no sé si sabeu això de l'impuesto al sol que havia posat el PP, perquè la gent no pugui posar-se, plaques solars a casa per consumir l'energia i llavors l'excedent vendre-la a la xarxa. Un estalvi energètic i a més utilitzar l'energia solar. Doncs el PP, teníem una proposició de llei que havia aconseguit tot el consens de tots els grups menys el PP, i estic parlant també de Ciutadans, perquè Ciutadans ho té difícil per desmarcar-se de polítiques que vagin en favor de les energies renovables, amb aquest rotllo que van com de moderns, quan en realitat no ho són, perquè bàsicament estan donant suport al PP dia sí dia també, però en aquests termes tenen marge per desmarcar-se. Teníem un consens per portar una proposició de llei al Congrés, de fet, al registre hi van participar tots els grups. Què va passar llavors? Que el PP va vetar aquesta proposició. No sé si sabeu que el PP porta més de 40 vetos a diferents proposicions de llei. I això què significa? Significa que la proposició ni tan sols arriba a discutir-se i a votar-se en el ple. El que passa al Congrés és que efectivament hi ha una majoria alternativa a PP i Ciutadans. Els números surten, però el que està fent el govern és utilitzar el veto pressupostari d'una manera abusiva. El que fan ells amb tota proposició de llei que suposi un canvi transformador en les seves polítiques és vetar-la perquè diu que afecta pressupostàriament al pressupost vigent i que això se salta les normes d'austeritat. Tot això és un abús legal perquè en realitat totes les proposicions de llei que hem presentat tenien una disposició addicional que deia que i el que es diu en aquesta proposició no afectarà el pressupost vigent, però ells ho han vetat
I d'aquesta manera la proposició de llei no arriba a la mesa del Congreso, que és allà on es qualifica, i per tant no arriba després al ple. Doncs això ho ha fet 40 vegades. Ho ha fet 40 vegades. Ho ha fet amb la proposició d'autoconsum i ho ha fet també amb una proposició de llei per escurçar la vida de les nuclears, no? Si parlem en termes de recuperació energètica. Llavors, què sí ha fet el PP en termes de garantia de drets energètics? Doncs ha fet un reial decret de pobresa energètica. No sé si recordeu que fa un any va morir una dona a Reus perquè Gas Natural li havia tallat la llum. De fet, fa poc va sortir l'Aliança contra la Pobresa Energètica a TV3 dient que Gas Natural encara no ha pagat aquesta sanció, que si no m'equivoco és de 900.000 euros, no l'ha fet efectiva. Doncs arrel de la mort d'aquella dona i de tota la pressió que hi havia al carrer aquells dies, no? I com la vam aconseguir portar al Congrés, el govern es va veure obligat a legislar alguna cosa. Bé, doncs el que han legislat és un reial decret de pobresa energètica que és infame. O sigui, és infame en el sentit que, no sé si sabeu que aquí a Catalunya tenim una llei que està parcialment suspesa pel Constitucional en la part d'habitatge, però que és vigent en la part de pobresa energètica, que és la llei 24/2015, que és una de les... Bueno, és la llei més garantista que hi ha en tot l'Estat, que, diguem, protegia o establia el principi de precaució. Això vol dir cap companyia pot tallar-li la llum a ningú sense que abans serveis socials hagi donat un ok, més enllà de si es paga o no es paga. O sigui, no se li pot tallar a ningú la llum per falta de pagament si no hi ha abans una comprovació de que aquella persona no pot pagar. I també aquesta llei el que exigia era que aquestes factures que no es paguen les assumeixin en part les grans companyies elèctriques. Sí? Això era la llei catalana que tenim aquí. Doncs ara el govern el que ha fet és una llei estatal que es carrega el principi de precaució, que a més té uns llindars econòmics que són baixíssims. Bàsicament és que el PP normalment, en el seu concepte, els drets venen a ser caritat. Llavors aquí tenim una llei que a gent, a unitats de familiars, per sota de... O sigui, protegeix a gent que té uns ingressos de 1.000 i alguna euros familiarment. El PP no li protegeix el tall a ningú que cobri més de 399 euros. O sigui, una misèria, no? Has d'estar pràcticament a la misèria i sota d'un pont perquè hi hagi una protecció de tall. Una protecció de tall que no és per sempre, que dura 4 mesos. Si en 4 mesos serveis socials no ha aconseguit trobar-te... Perquè ens fem una idea, amb aquesta llei la senyora de Reus hauria mort igual, perquè aquella senyora no havia anat a serveis socials. Serveis socials no tenia constància de que aquella dona tenia un problema. I això avui passa molt. De fet, parlant amb l'Ajuntament de Barcelona, el 80% dels talls que les companyies a principi de mes els hi passen és com, els hi diuen, tenim totes aquestes persones que no han pagat la llum. El 80% d'aquella llista no està a serveis socials, pel que sigui, perquè no sap que el poden ajudar, perquè fa vergonya, perquè tens unes limitacions que et fan difícil accedir-hi, perquè per 1.000 motius no estan i quedarien fora. Per tant, el PP el que ha fet és una regulació que entra en col·lisió amb la llei que tenim aquí. La llei que tenim aquí protegeix el principi de precaució, però encara no ha resolt el tema del pagament. No s'ha fet cap conveni amb les subministradores perquè assumeixin el pagament d'aquestes factures. El fer aquests convenis o no dependria de la Generalitat. La Generalitat, tot aquest temps que ha estat fent el procés i les estructures d'estat que després no han aparegut per enlloc, durant tot aquest temps no ha aconseguit signar cap conveni amb aquestes empreses, amb Endesa, amb Gas Natural, perquè assumeixin part de les seves factures. I què ha passat? Que el govern, en tot aquest temps, ha fet una llei superior que el que diu és que aquestes empreses només han de pagar el 50% de les factures, quan aquí es podia haver arribat molt més enllà. O sigui, el que està clar és que la gent ha fet... O sigui, que parlant de sobirania i d'independència... Doncs mira, el que tenim aquí és una llei de pobresa energètica que no està desenvolupada, que no s'ha obligat a les companyies a signar els convenis que havien de signar amb tota la pressió social que aquí encara tenim. I és per demanar explicacions, no? És allò que dèiem, que és més revolucionari, estar tot el dia parlant d'UIs, d'estructura d'estat i deixar de fer milers de coses que són necessàries en termes de pobresa energètica, en termes d'habitatge. Doncs el tema de la pobresa energètica és un exemple claríssim. I en temes d'habitatge, la situació és molt greu, bàsicament perquè fa uns anys, efectivament, el tema hipotecari estava a tot arreu, la PA estava tot el dia parlant desnonaments. Ara hi ha hagut un canvi. El problema de l'habitatge s'ha desplaçat del tema hipotecari al tema dels lloguers. I no ha sigut casualitat, perquè precisament
El PP ha fet diverses lleis des del Congreso per pal·liar... Quina calor, tio. Ens morirem. Per pal·liar el tema del problema dels desnonaments. Cap de les seves lleis ha tingut un efecte significatiu. És igual que el que han fet amb la pobresa energètica. Bàsicament han fet 4 o 5 lleis que el que fan és donar resposta a un 5% o entre un 5 i un 10% de la gent afectada. Allò que diem, no? El PP sempre amb caritat i mai amb drets. Llavors ells el que fan és apareixen a les notícies, diuen solucionarem això i en realitat quan tu et mires la norma els criteris són tan restrictius que allà no hi cap ningú. Doncs això és el que ha fet fins ara el PP pel tema de la crisi hipotecària, però el 2013 el que van fer va ser una reforma de la llei d'enjudiciament civil i de la llei d'arrendaments urbans perquè ells veien que els bancs tenien tot un estoc de pisos buits que no podien vendre, el mercat hipotecari estava aturat, no hi havia crèdit i les entitats financeres els deien vull dir, què fem? I ells el que van fer és, d'una banda, agilitzar encara més els desnonaments de lloguer i d'altra banda, el que van fer una reforma van agilitzar els desnonaments de lloguer, van retallar els contractes de lloguer de 5 a 3 anys i van fer una reforma de les SOCIMIs, que són aquestes societats d'inversió immobiliària per qüestions de lloguer, només temes de lloguer. Van fer una reforma perquè aquestes societats d'inversió tinguessin unes facilitats fiscals brutals, gairebé no paguen impostos. Bàsicament el que van fer és una reforma per poder traslladar el negoci especulatiu immobiliari de les hipoteques al lloguer. I avui el que passa que és... Després tu et mires el diari de sessions i ells el que deien és todo esto va a dinamizar el mercado, va a aumentar la oferta, va a bajar los precios, va a hacer que más gente viva d'alquiler. Doncs avui el que ens trobem, que és 4 anys després d'aquella reforma, és tenim uns preus de lloguer disparats, no només disparats a les grans ciutats, sinó a les ciutats de l'entorn. També pugen, perquè la gent quan no pot pagar el lloguer aquí se'n va a una ciutat una mica més lluny, llavors té més capacitat adquisitiva que la gent que està vivint allà, llavors els preus d'aquella altra ciutat propera també pugen. Doncs tenim això, uns preus disparats, tenim una precarietat en les condicions de lloguer, o sigui, les persones que estem llogant tenim molts menys drets, molta més inseguretat, uns contractes més curts que, clar, no comptabilitzen com un desnonament, però que al cap de 3 anys se n'has d'anar, perquè si et diuen, me'n recordo l'Anna Pastora al Congreso deia, no, però esto es libertad para todo el mundo, porque lo que hacemos no es que los precios se controlen con el IPC, no hace falta más. Ahora lo que hacemos es que las partes lo pacten libremente, eso da mucha libertad. I dius, home, quan una part té tot el poder i quan l'altra part es troba amunt, lo tomas a lo dejas i em diràs tu quina llibertat hi ha, no? Doncs ells ho argumenten així. Vamos a dar libertad a la gente para que pueda hacer lo que quiera. I bueno, el que et trobes és això, doncs contractes de 3 anys, que clar que et poden oferir renovar-los, però et diuen que et pugen el contracte, doncs què? Un 30, un 40, un 50% et pugen el lloguer i te n'has d'anar. Doncs aquesta és la situació que tenim avui. Què podem fer per revertir-ho i què estem intentant fer? Doncs properament, d'una banda hi ha la plataforma d'afectats per la hipoteca, té una proposició de llei que està a punt, que ja ha parlat amb tots els grups del Congrés i que és una proposta molt ambiciosa, que hi ha temes de dació en pagament, hi ha temes de parc públic, hi ha temes de lloguer, hi ha temes de parar els desnonaments, que, un parèntesis, clar, tu allà demanes mesures en termes d'habitatge i et diuen no, és que les competències de vivienda estan transferides a les comunidades autónomas. Esto no somos... Però resulta que la ley de arrendamientos urbanos és estatal. La ley de enjuiciamiento civil, que és la llei que bàsicament regula els processos de desnonaments, és estatal. La llei hipotecària és estatal. O sigui, que l'Estat té les principals eines legislatives per realitzar canvis realment transformadors. No vull dir que les comunitats autònomes i els ajuntaments no puguin fer res, i tant que poden fer moltes coses, però ja us dic, aquestes lleis depenen de l'Estat i és l'Estat qui té capacitat o no per canviar-les. Llavors, la proposició de llei a la PA és molt ambiciosa, però té la dificultat que hem comentat abans. És possible que el govern la veti, perquè pot dir que obligar a la Sareb a posar els pisos en lloguer, doncs això és un desequilibri pressupostari perquè aquests pisos de la Sareb els té la Sareb perquè els ha de vendre, perquè ha de recuperar els diners del rescat. D'acord? Llavors, d'una banda hi ha la proposició de llei de la PA i nosaltres en els propers mesos portarem una proposició de llei per reformar la llei d'arrendaments urbans i per reformar la llei d'enjudiciament civil, amb 3 objectius superclars. Una, revertir totes aquestes reformes per fer el desnonament super, hiper, mega express que s'han fet aquests últims anys, no només el 2009 amb la Carme Chacón, sinó aquesta última del 2013, és a dir, recuperar garanties front als processos de desnonament,
Perquè ara, el que han fet és que sigui, diguem, pràcticament instantani els desnonaments de lloguer. Vam fer diverses reformes en la llei d'enjudiciament civil perquè el procés de desnonament de lloguer fos cada vegada més ràpid. Revertir aquestes reformes, la segona tanda de propostes d'aquesta proposició de llei que portarem al Congrés és per millorar les garanties de les persones que estan llogant el pis, allargar els contractes una altra vegada 5 anys, que els preus no siguin pactats lliurement, sinó que estiguin vinculats a l'IPC. I l'altra, i algunes coses més, i l'altra mesura, que serà bastant complicada d'aprovar o no, és el tema de la limitació de preus de lloguers. Fins ara hem aconseguit que el PSOE s'assumi a aquesta proposta, hem presentat diverses proposicions no de llei en les comissions i hem tingut majoria. O sigui que, de moment, la majoria hi és, els números hi són per fer aquests canvis i podrem, per poder introduir totes aquestes coses i també que les comunitats autònomes amb els seus ajuntaments puguin establir un índex de preus de lloguers perquè en aquelles zones que hi hagi una demanda acreditada i que hi hagi lloguers abusius no puguin haver lloguers que sobrepassin un determinat límit de preu. Això ja està passant a Berlín, ja està passant a París, ja està passant... Tot això ja passa, tot i que el PP, quan tu els proposes això, et diuen que esto es inconstitucional, controlar los precios de esta manera no se puede, esto no se puede intervenir el mercado de esta manera, y els dius, hombre, pero a ver, Berlín no me parece a mí que sea una ciudad, digamos, del comunismo de la Unión Soviética y está haciendo esto. O sigui que, evidentment es pot fer, però ells seran molt reticents. De moment tenim una majoria per fer-ho i és una de les coses que farem properament al Congreso. I llavors, una cosa també que jo crec que està bé d'esmentar en el tema de recuperació de sobiranies és això del LGTB i feminisme, que jo crec que estaria bé fer esment de dues coses que han passat aquests dies. El tema dels tios aquests impresentables, paro de dir coses perquè si no ja acabaré amb insults. La manada som nosaltres, no són ells, que aquesta és una altra cosa. Els 5 cabrons, els 5 que han violat van violar una dona fa un any, si no m'equivoco, als Sanfermines, durant el judici es veu que no s'ha admès com a prova diverses converses de WhatsApp que van tenir prèviament a la violació, però en canvi sí que s'ha admès un seguiment de detectiu privat que li han fet a la víctima posterior als fets, per tal de culpabilitzar-la, per si en algun moment se li havia acudit recuperar-se del que li estava passant. És important dir que segons la llei vigent aquesta agressió és violència sexual però no és violència de gènere, la qual cosa significa que tingui moltes menys prestacions, ajudes en termes psicològics, en termes econòmics. Per això hi ha hagut, no sé si ho sabeu, aquesta legislatura s'ha negociat el Pacte d'Estat contra les violències de gènere, que bàsicament s'han acordat tota una sèrie de punts. Nosaltres el que hem volgut des del principi és canviar aquesta llei de 2004, que el PSOE sempre ha estat traient pit, que és la llei contra la violència de gènere, però el que contempla aquesta llei és que violència de gènere és només aquella que es produeix entre parelles i exparelles, cosa que és totalment absurda, no? Doncs això ho hem volgut canviar des del principi. El Pacte d'Estat efectivament contempla aquest canvi, però fins que no hi hagi... El Pacte d'Estat és algo com, estem tots d'acord en això, però fins que no hi hagi un canvi legislatiu efectiu, aquesta condició no haurà canviat. Una de les properes coses que farem amb el grup confederal al Congrés serà una proposició de llei per ampliar la definició de violències sexuals i que en situacions com les que es troba aquesta noia que ha patit aquesta agressió brutal tingui tots aquells drets garantits que a dia d'avui la llei no li garanteix perquè no és considerat, el que li ha passat a ella no és considerat violència de gènere, que és bastant greu. Però jo crec que... anem acabant. Jo crec que en relació a aquest tema, el que va passar l'altre dia, que hi va haver la concentració davant de la Conselleria de Justícia, no sé si ho vau veure, no? Perquè va saltar tota la polèmica d'això de la prova de l'advocat del seguiment privat i tal, doncs hi va haver una concentració davant de la Conselleria de Justícia que va ser tan gorda que va acabar a Sant Jaume, a Madrid també va ser brutal. Això, juntament amb el tema de, no sé si heu vist aquests dies, els cartells del Ministeri d'Igualtat, que el Ministeri d'Igualtat és un drama. Tenim una ministra que quan està en una compareixença de la comissió diu «Es que esto del feminismo es ideología y a mí esto no me interesa». Això és el que diu la ministra d'Igualtat i ho diu en una compareixença oficial, o sigui, flipeu.
Doncs hi ha hagut aquesta campanya per xarxes en cartells on s'ha vist, no sé si l'heu vist tots, és una campanya contra bueno, perquè la gent jove no begui, però és una campanya que diu alguna cosa així com si tu hijo bebe, bueno, los jóvenes que beben acaban realizando agresiones, las jóvenes que beben son víctimas, bueno, las violan, algo així, ve dir així, i diu, però tranquil·la, ¿verdad que tu hijo no bebe? Com culpabilitzant, o sigui, és masclista, perquè els homes quan veuen agredeixen i les dones quan veuen és que són violades, és que ja els hi val, però a més culpabilitza els pares per no estar atents, o sigui, és com si el Ministeri d'Igualtat no tingués cap tipus de responsabilitat en aquesta qüestió. Però arrel d'aquests cartells que van ser un escàndol i de la que es va liar per xarxes, el Ministeri ha hagut de reconèixer que això ha estat, bueno, ha dit que ha estat un error, quan evidentment aquesta campanya no ha estat un error, simplement tenen aquesta mentalitat, però els hi ha caigut tal i tan gorda que l'han hagut de retirar. Jo crec que això juntament amb les manis de l'altre dia, posa de manifest com avui en dia el moviment feminista és un dels pocs, pel context que hi ha, per tot el que sap, però és un dels pocs que té capacitat per incidir de forma molt directa en les polítiques que està fent el govern. Igual que ens vam carregar el Gallardón en el seu dia, avui en dia hi ha una potència que en altres moviments, pel que sigui, pel context, perquè es veu que l'emergència és una altra, no té, i jo crec que això s'ha de reconèixer i s'ha de posar en valor. Bueno, potser no cal que expliqui, hem presentat una llei en termes de recuperació de drets, nosaltres vam ser qui va presentar la llei LGTBI, no sé si l'heu vist, és una llei bastant transformadora que ara està en període de tramitació. Jo destacaria un parell de coses d'aquesta llei que són interessants. És una llei per reconèixer els drets de les persones LGTBI, però que a més tracta el tema com... La discriminació de les persones LGTBI no és una cosa de quatre homòfobs, diguem, és algo estructural. Tenim un sistema que mèdicament, judicialment, institucionalment no té incorporada cap tipus de perspectiva ni feminista ni que tingui en compte els drets de les persones LGTBI. I l'objectiu d'aquesta llei és revertir totes aquestes qüestions. És una llei molt àmplia, molts articles, però jo destacaria dues coses. Una, per exemple, revertir el fet de que les dones lesbianes o bisexuals o que no tenen parella estant heterosexual no tinguin dret a la reproducció assistida, que això jo ho trobo al·lucinant. Hi ha una ordre ministerial que el que diu és que és brutal, jo m'ho vaig apuntar aquí perquè és brutal, diu solo tendrán acceso a los tratamientos de reproducción asistida las mujeres con un trastorno documentado de la capacidad reproductiva o, atención, ausencia de consecución de embarazo tras un mínimo de 12 meses de relaciones sexuales con coito vaginal sin empleo de métodos anticonceptivos. Això ho diu una ordre ministerial. Jo ho trobo escandalós. Doncs la nostra proposició de llei el que va és a garantir que totes les dones facin el que facin, estiguin amb qui estiguin i els doni la gana de fer el que vulguin amb la seva vida sexual o no sexual, tinguin accés a aquestes tècniques reproductives, perquè és que és un insult. I l'altra cosa que jo destacaria és n'hi ha moltíssimes, però ja que hem d'acabar i hem d'anar ràpid, el que sí destacaria és diguem, el tema de les persones trans. La llei actual, les persones, o sigui, de potenciar l'autonomia de les persones trans per decidir elles mateixes sobre com volen viure, diguem, la seva identitat. Avui en dia hi ha una llei que per canviar-te el nom, per canviar papers, el que t'obliga és a tenir un diagnòstic de disfòria de gènere i 2 anys de tractament mèdic, o sigui, a tractar el fet trans com si fos una malaltia, i nosaltres el que volem és assumir, el que assumim són les tesis de despatologització de les persones trans, que no hagin de passar per cap tipus de tractament mèdic ni tractament psiquiàtric, i que tot això es pugui fer, a més, qualsevol necessitat, perquè sí que existeixen o poden existir necessitats de tractaments hormonals, que tot això es pugui fer a través de la medicina ambulatòria, sense que hi hagi, diguem, unitats específiques que d'alguna manera estigmatitzen o assenyalen un fet que hem de viure amb normalitat i que ens serveix a tots i a totes per trencar aquesta visió de la identitat que és binària, que ha de ser o un home o una dona. Nosaltres apostem per carregar-nos el binarisme de gènere, que no només ens perjudica a nosaltres, sinó que no només ens perjudica a la gent LGTBI trans, sinó que perjudica a tothom. Això de que les dones han de tenir un aspecte determinat, han de tenir uns comportaments determinats, han de... Això, carregar-nos totes aquestes coses significa també reconèixer els drets de les persones trans.
I ja està. Molt bé, jo també volia fer menció a això que hem vist els últims dies, que a mi m'ha semblat el reguete colmo, vull dir, em sembla fortíssim, que el PSC ha fitxat a Units per Avançar, que és l'antiga Unió, un partit democristià, que era la part ultraconservadora de Convergència i Unió, que Ramon Espadaler, si no m'equivoco, és el quart per Barcelona, o sigui, serà diputat segur, una persona que ha qüestionat el dret dels homosexuals a casar-se, un dret tan fonamental com aquest, que jo crec que ja no s'hauria ni de discutir, és que hauria d'estar a les ments de tothom, que això és una realitat. La llei gent homosexual, què passa? Quin problema teniu? Vull dir, si us harà... Bueno, cadascú a la seva bola, és que una mica això em sembla fortíssim que ara tinguem un diputat que qüestioni el dret dels homosexuals a casar-se i que també qüestioni l'avortament, que sempre ho ha fet i sempre ho faran perquè són així. I un partit com el PSC, que tradicionalment, el PSOE tradicionalment han ajudat a impulsar mesures socials en aquest sentit del gènere i el moviment LGTBIQ, que ara fitxin per garrapinyar uns quants vots conservadors, que no haurien de ser els seus, perquè ells teòricament no són conservadors, per garrapinyar uns quants vots hagin fitxat a una persona que qüestiona el dret a l'avortament de les dones o el dret dels homosexuals a casar-se. Un avortament que, el que dèiem, sobirania sobre el propi cos, no? Cadascú pot fer amb el seu cos el que li doni la santa gana. I a veure, això hem de dir clar i català, que això potser no es parlarà gaire aquesta campanya, però és així. I discriminació segueix havent. Dia a dia, milers de persones estan reprimides sexualment. Hi ha joves que pateixen bullying per ser homosexuals o per ser transexuals. Per què no centrem també les campanyes en això? Per què no es parla d'això? Realment jo crec que cal obrir una mica la mirada, no? Que és una realitat tangible, que això està passant ara, hi ha discriminació i hem d'estar molt al tanto. I gràcies a Unidos Podemos, que almenys en Comú Podem, en efecte, que es van proposant coses com la llei LGTBIQ, que és molt interessant realment, si teniu temps mireu-la, perquè es proposen coses supertransgressores i que realment calen, perquè són realitats que estan passant. Doncs ara ja donaríem peu, perdoneu per la xapa, hem intentat que sigui el més dinàmic possible, però bueno, cal fer pedagogia, no? Que cal explicar bé les coses perquè sense una bona explicació no hi ha un bon debat, no? Jo crec, si no ens quedem coses superficials. Doncs ara estaria bé, no sé si teniu preguntes... Opa! Sí, els trabucaires, tu. Si teniu preguntes o algun plantejament interessant, voleu obrir algun debat, alguna cosa, algú vol comentar la... A veure, jo he arribat una mica tard, així que no sé si d'això s'ha parlat, però a mi m'agradaria saber el posicionament que teniu en relació a aquests actes feixistes que hem estat últimament rebent. Ahir va haver una manifestació a la qual jo vaig anar i em vaig quedar molt parada perquè vaig trobar que havia anat molt poca gent. Trobo que, a veure, estem en una democràcia, és molt bo que la gent opini de formes diferents, però hi ha coses que no es poden acceptar. Per tant, a mi m'agradaria saber, a nivell de congrés, què és el que esteu fent amb aquest tema? Doncs la veritat, ara em pilles... O sigui, jo vaig anar a la manifestació, a la que ell també era, jo crec que hi havia més gent ahir, i sí, la veritat és que jo també em vaig quedar parada de la poca gent que hi havia, però després parlant amb la gent també van dir que potser el lloc, o sigui, per convocar era un lloc a la part alta, que moltes estàvem allà com aquesta part de Barcelona que no venim gaire. Sí, per això la convocatòria era allà, perquè allà hi havia hagut diverses agressions, però que potser feia difícil que la gent hi accedís. O sigui, això pel tema d'anar-hi. Jo crec que el nostre posicionament és claríssim, de rebuig, de condemna, ho hem dit una i ho hem dit 1000 vegades, i efectivament és el que tu deies. Vull dir, una cosa és que la gent tingui el sentiment identitari que vulgui, que l'expressi d'una manera tranquil·la, pacífica, festiva o reivindicativa, i una altra cosa és agressions feixistes i racistes que no només s'han donat aquí, sinó que també s'han donat a València, i jo crec que davant de les quals s'ha de mostrar un rebuig supercontundent. I no hi ha dubte. I a més ahir fèiem una crida, era com el que vam dir va ser nosaltres estem aquí i rebutgem això, s'ha d'acabar amb això, però no només ho hem de fer nosaltres, perquè quan s'agredeix a una persona o sigui, l'atac no només el pateix aquella persona, sinó que el patim totes, perquè és un atac a la cohesió social, a la diversitat, a la convivència, i això no ho podem permetre. Per tant, la resposta
ha de ser unànim. I unànim vol dir no només de tota la ciutadania, sinó també de totes les forces polítiques, però perquè el fet de que no hi hagi una condemna i no hi hagi una resposta unànim permet, no? Diguem, li dona escletxes a la impunitat, no? Amb això juga aquesta gent. De fet, el fet que el PSC, que està començant a convertir-se, jo què sé, en el cotxe escoba que recupera tot el que troba pel camí, no només té l'espadaler d'Unió, sinó que té un membre de Societat Civil Catalana, no? Que és qui va convocar l'última gran mani en la que es van produir també diverses agressions, no només també a mitjans de comunicació i que no han condemnat res, no? Per tant, el PSC també hauria de fer aquí una reflexió de fet, els convocants de la manifestació d'ahir, que és Unitat contra el Racisme i el Feixisme, li han retret al PSC i no sé si fins i tot els han dit que no participin de la plataforma, les han expulsat de la plataforma fins que no hi hagi una condemna explícita de totes aquestes accions. I jo crec que a dia d'avui no ha arribat i és exigible. El nostre posicionament és claríssim. Nosaltres el que hem fet, no estic... Prefereixo no dir res perquè no vull cagar-la, però ho preguntaré. O sigui, tinc molt clar què hem fet en termes del dia 1 d'octubre i hem demanat... Hem anat a presentar l'informe de les càrregues policials de l'1 d'octubre, hem donat suport a la comissió d'investigació sobre el que ha passat l'1 d'octubre, que per cert PP i PSOE ha vetat i no hi haurà comissió d'investigació sobre el que va passar amb la violència policial. A part, hem fet diverses preguntes al govern. En aquest terme, en aquesta qüestió, no estic segura del que hem fet i prefereixo no dir res. Però bueno, que el posicionament que tenim és molt clar. Exacte, sí, només cal veure el programa. Podem afirmar que som totalment antifeixistes i sempre estarem en contra de tot tipus d'agressió racista, xenòfoba. Bueno, alguna altra pregunta? No? A mi una cosa que em produïa curiositat és que veig gent que està lligada al tema republicà, que moltes vegades critica Podemos pel tema de que pensen que no s'ha posicionat clarament. Bueno, jo és que en tinc molts contactes que estan intentant formar plataformes republicanes des de fa anys, que no s'ha posicionat clarament, que els discursos no només és renegar del 78, parlar de la llei de memòria històrica, sinó d'alguna manera tornar a dir que s'ha d'anar a una tercera república, constantment, no? I llavors aquest discurs republicà, molta gent denuncia que no està prou present amb el discurs de Podemos. No sé què penseu d'això. Doncs... Aviam, que no hem sigut clars en el tema de... Sí, que no hem sigut clars en el tema de no volem una monarquia i no... Sí, home, jo crec que des que el rei va sortir en el missatge del dia d'octubre, jo diria que els representants de Podemos a nivell estatal han deixat de parlar de bloque constitucionalista per parlar de bloque monàrquico. I amb el rei li ha caigut una tunda des d'aquell dia que jo crec que ha estat bastant explícit. És possible que en el discurs s'hagi centrat... És que, clar, el discurs jo crec de Podemos ha estat centrat en el tema dels drets socials, de l'agenda social, la lluita contra la corrupció i en deixar molt clar quin era el model per a Espanya que ells i que nosaltres proposem, el tema del model plurinacional, que ara s'ha de concretar si és possible, que ara començarem a concretar jo crec amb el tema de la proposta confederal. Jo crec que s'han centrat més en això i perquè en realitat moltíssima gent, de fet ara moltíssima gent propera a l'espai de Podemos, a la resta de l'Estat, el que es queixa és que s'ha deixat de parlar de temes socials, que tot el que ha passat aquí a Catalunya el que ha fet és desplaçar totalment el debat i que no s'ha parlat de moltíssimes coses que avui en dia li estan passant a la gent. Pobresa, però no només, pobresa energètica, desnonaments, atur, i tot això sumat a la corrupció que està vivint el PP. Llavors tota aquesta gent es queixa de que aquest és el discurs i aquest és el relat i aquestes són les mesures i les qüestions que no han aparegut sobre la taula. Jo crec que Podemos el que ha fet és tot aquest temps és intentar posar-les una i altra vegada sobre la taula perquè eren el que preocupava a la majoria de la gent, principalment. Una altra cosa és que, vist el lamentable paper que una vegada més ha tingut la monarquia,
Doncs jo crec que la crítica a la monarquia en aquestes últimes setmanes ha estat més clara i més explícita precisament perquè ha pres partit, no? Fins aleshores és... Clar, aquesta és una altra, no? Quin és el paper que fa el rei, no? Una mena de representante de paja que està allà perquè ha nascut allà, però bàsicament ni apareix ni desapareix. En el moment que ha jugat un paper clau en la política, ha aparegut, i jo crec que ha aparegut per cagar-la moltíssim, el discurs de Podemos ha sigut bastant clar i bastant contundent, però és veritat que abans el que ocupa el discurs d'Unides Podemos és l'agenda social. Bueno, jo li podria fer la pregunta, jo a tota aquesta gent republicana que et diu com és que no parlem de república, els hi podria dir al contrari, com és que tot aquest temps no hem parlat de drets socials, com és que tot aquest temps no hem parlat de pobresa energètica, com és que tot aquest temps, no? Com és que totes les polítiques que ha secundat, diguem, Esquerra Republicana, que de fet és qui portava la Conselleria d'Economia, han estat totalment per recolzar polítiques austeritàries. Jo els hi faria aquesta pregunta. Es poden defensar les dues. No és contradictori, però jo els hi faria aquesta pregunta perquè sí que crec que ha estat contradictòria la seva actuació. No, jo t'entenc. Abans de parlar d'ells he parlat de nosaltres. Ja, però vull dir-te que no parlem d'Esquerra Republicana, parlem de que us podeu definir com a republicans i evidentment defensar els drets socials, no és una contradicció. No, però mai com a republicà. Mai heu defensat la república, o sigui, directament, no, bueno, jo crec que d'una forma explícita. A veure, és que Unidos Podemos, en Comú Podem, són forces que han aglutinat moltes organitzacions, però per exemple Iniciativa, Izquierda Unida, són molt republicans. De fet, mira les intervencions d'Alberto Garzón, la majoria té la bandera republicana per detrás, no falta, i jo crec que el que és les bases, l'estructura d'Unidos Podemos a Podem són republicanes. Ara, jo potser sí que, en aquest sentit, potser s'hauria de fer una mica autocrítica realment, perquè no és dolent, l'autocrítica és que és necessària. Sí que no s'ha demanat la república potser tantes vegades com a molts ens hauria agradat, no? Però també és cert que és això, que el primer és l'agenda social i és la que marca una mica la línia d'Unidos Podemos, però sí que jo no posaria en dubte que no som un partit monàrquic ni molt menys, em sembla que això és demostrable amb els fets, totalment. Ja, sí, que sí, que sí. S'ha trobat a faltar. És que a mi em toca la pera, no? Perquè són una mica dogmàtics a vegades, no? Però sí que és veritat que a vegades hi ha aquesta crítica que a nivell discursiu s'ha trobat a faltar, però no república o monarquia com algo formal, no? Sinó com renegar del sistema del 78, renegar que els franquistes segueixin les institucions, vull dir que la república no només és una cosa formal de dir no, doncs és que no tindrem algú que no s'ha votat, no? Governant, entre cometes, no? Com a figura monàrquica, no? De jefe d'estat. Però sí que a nivell discursiu es digui que aquest règim del 78 va ser una merda, i també el tema del franquisme, de fer una neteja de les institucions. I tot això, jo suposo que ells critiquen que no s'ha fet tant com ells voldrien. No ho sé, sí que s'ha renegat del règim del 78, però dir els franquistes han d'estar fora de les institucions, i això és el primer, s'ha de fer neteja allà, i després parlem de drets socials també, que són superimportants per les dues coses. Tenim que fer neteges d'una sèrie de gent que és franquista i segueix estant a les institucions. Doncs, ho entomo i m'ho apunto. Clar, la meva consciència és que no hi ha hagut ningú que critiqui més el règim del 78 més que res perquè el tenim allà al davant cada setmana i els veiem i tots sabem de quines famílies venen, però ho incorporo. Bé, ara per acabar, hi ha hagut alguna intervenció més? Ja seria l'última perquè se'ns ha anat... Tu? Molt bé. Sí, una mica canviat de tema. I per a quan les mobilitzacions per la corrupció? Perquè molts drets socials i tot això, però els diners se'ls estan emportant. I s'estan emportant els diners d'aquesta senyora, i per fer política social, a banda d'unes bones polítiques, d'una bona organització, també es necessiten diners. I se'ls estan emportant. I moltes vegades, potser en les nostres generacions hi haurà gent que no tindrà pensions o que es posarà malalt, no podrà treballar i no tindrà una prestació, i tot un seguit de coses que s'han de moure.
I la corrupció ara és d'escàndol, però en tots els partits, O sigui, ja no dic aquí o aquell, perquè tothom penso que té alguna... Però és que del PP, bueno, de moment vosaltres no. Ok. Bàsicament perquè encara... Bueno, però que vull dir que sempre hi ha alguna persona, però és que hi ha partits que és a nivell de partit, ja, això és una filosofia de vida. Sí, i això s'ha de començar, jo crec que a frenar i dir prou, ja està bé. O sigui, les polítiques totes són admissibles, però tu no fiquis la mà dintre de l'arca pública, perquè això és de tots. No, amb el que ella diu, que crec que jo el que crec que s'està fent poc és amb el tema del Rajoy, de l'M. Rajoy, crec que s'està utilitzant poquíssim, crec que en aquests moments s'hauria realment d'aprofitar aquesta merderada del Rajoy perquè aquest senyor foti el camp del poder i també veig que s'està fent poca pressió, suposo que perquè està tot molt complicat, però s'hauria d'apretar. Bueno, primer de tot, m'ha agradat molt que totes les persones que hem intervingut en el torn de preguntes som dones. I això està molt bé, perquè gairebé sempre són els homes qui agafen el micro. Com deia la Pili, que m'ha agradat molt el que ha dit, jo durant l'acte he estat llegint aquesta frase que diu: si hagués de resumir el segle XX, diria que aixecar més grans esperances que hagi concebut mai la humanitat i destruir totes les il·lusions ideals. És veritat, vull dir, en el segle XX, el moviment obrer, els treballadors i treballadores, ens vam mobilitzar i vam guanyar els nostres drets. Què està passant? Ens ho estan fotent tot i ens ho estan fotent a la cara. El mateix dia que en el Senat s'aprovava el 155, minuts després, aquella majoria absoluta ratificava un tractat de lliure comerç i inversions, que és el CETA. Durant tots aquests mesos que hem estat parlant d'altres coses, s'han anat aprovant tant en el Parlament Europeu, recolzat per aquestes polítiques neoliberals i una socialdemocràcia molt tubeta, uns tractats que són bales, lesions contra els nostres drets, contra les nostres seguretats, l'alimentària, les nostres sobiranies, la democràcia. Què estem fent? No podem quedar-nos quiets i quietes mirant com ens ho estan traient tot. Per això jo crec que és molt important que continuem mobilitzant-nos i denunciant que foten la mà al calaix, denunciant que volen privatitzar els nostres serveis públics. I l'enemic o l'adversari no és un enemic així que puguem fins i tot derrotar a les urnes. És un enemic que li hem d'exigir que ens respecti. Per això és molt important que sortim al carrer com ho estem fent avui i que parlem de les coses que realment li interessa a la gent, com és el dret a l'habitatge, perquè l'habitatge és un dret. A Barcelona gairebé és impossible viure allà de lloguer. I nosaltres el que hem de dir és que sí que es pot fer-ho d'una altra manera, perquè ho estem fent a l'Ajuntament de Barcelona, però necessitem un esglaó més. Necessitem arribar, la gent com nosaltres, en aquelles institucions que sí que es poden canviar les coses, com és a la Generalitat de Catalunya, que té competències. Per això que jo avui m'he animat, perquè he estat durant molts dies, fins i tot des de diumenge, amb una migranya increïble, un mal de cap, una tensió, perquè tots aquests dies he estat molt trista i preocupada per el que estava passant al meu país, que el meu país no és només Catalunya, sinó també és el meu barri. M'enteneu? I llavors aquests dies és que ja m'estan tocant la pera en tanta tonteria. I per això que m'animo molt amb actes com aquests i veure que realment la gent el que li interessa parlar són dels nostres problemes. Aquí estem la gent que el nostre final de mes ja no arriba el dia 27-28. Ara el nostre final de mes està arribant el dia 15 o el dia 16. I per això ens tenim que mobilitzar. I agraeixo molt a la Lucía que gent com ella, gent de Podemos, gent de les Marees, van entrar, un dia es van decidir des dels moviments socials passar a l'acció política, al moviment polític, van ser valentes, es van presentar unes eleccions, van dir el que realment la gent volia escoltar i ara estan al Congrés defensant els nostres drets. Però els nostres drets
es defensen al carrer. O sigui que era això, volia parlar del CETA però m'he enrotllat com una persiana. Molt bé, doncs sí, moltes gràcies. Has expressat molt bé, no? Jo crec que el que molts i moltes d'aquí pensem, no? Aquesta voluntat. I ja no sé si vols dir alguna cosa per acabar. Moltes gràcies a tothom per venir, per escoltar, no? Per estar aquí de peu, amb el solazo aquest que és bastant sofrible, amb els bocaires. I bueno, això, moltíssimes gràcies, no? Esperem que puguem fer més pedagogia, parlar, debatre, que és superpositiu. I no sé, vols dir alguna cosa als clotencs i clotenques? Bueno, que moltes gràcies. Crec que el format és, no sé, molt agradable i no sé, que el repetiu més vegades, que encantada i moltíssimes gràcies. Molt bé.